passant per on passava aquest rec comtal. I per què era molt important aquest rec comtal? Doncs perquè si és cert que alimentava els camps, el bestiar i també hidratava les bessones, tenia una cosa que era molt aquí. Aleshores, són dos els arquitectes que participen en aquest projecte. Antoni Rovira i Trias seria el primer. Ell, per si no el coneixíeu, és i guanya originalment els plànols de la ciutat de 15 metres de profunditat cada pou fins a arribar a aquestes mines d'aigua que són aqüífers i 10 quilòmetres més o menys de canonades d'aquí fins a la ciutat de Barcelona. Estem parlant d'unes canonades fetes fa 150 anys. A nivell d'enginyeria era tota una proesa. Encara tenim aigua, els tous. Encara tenim aigua, quan no hi ha flotador, és aigua estancada. Què passa? Doncs que aquests aqüífers no paren mai de canviar aigua. De l'any 78, 1878, tot i que es fa tota aquesta obra d'enginyeria, encara no està arribant l'aigua a les cases dels particulars, és a dir, no arriba encara a les cases. Arriba a les fonts públiques que tenia Barcelona, en aquell moment les pilotes i després és motiu estètic de Barcelona. En aquell moment tindríem d'una banda el cicle de l'aigua i d'altra banda el contacte. El carbó a dintre d'aquests forns. Aquest carbó cremava i amb l'escalfor evaporava l'aigua que tindríem aquí sobre. Aquí dintre hi ha uns grans dipòsits d'aigua, doncs s'evaporaria. I aquest pistó el que faria seria moure una roda cap amunt i cap a baix connectada a un pistó, que el que feia aquest pistó era extreure l'aigua. De mires comptes, es feia moure aquesta roda, que era l'encarregada de fer la força suficient perquè l'aigua anés de sota la terra, d'aquestes aigües freàtiques, fins a dalt de tot. Bàsicament... Hi ha rampa i el de flor. Només era aquí a Barcelona, i aguanta un gat. Sí. De tota manera,